2014 Mercès, 2014 maneres de viure la Festa Major de Barcelona. Aquest és el lema del cartell de la Mercè d'enguany, que ha estat elaborat per l'artista Ignasi Avellí, una obra abstracta centrada en bombolles de sabó. Una mica per mi era com una metàfora de la festa de la Mercè, que dura uns dies. És una situació excepcional dintre de la vida de la ciutat i després s'acaba i tornem a la vida normal com qualsevol altra època de l'any. El pregó de la Mercè 2014 anirà a càrrec de l'activista social Núria Gispert, vinculada al món del voluntariat. Ha dirigit durant més de 10 anys Càritas Barcelona. Després de rebre la Creu de Sant Jordi i la Medalla d'Or del Parlament, no s'esperava ser la pregonera de la seva ciutat. Les llàgrimes em queien per la cara de pensar que una persona que em considero una formigueta del treball social pogués ser la pregonera de la ciutat de Barcelona. La Mercè 2014 serà del 19 al 24 de setembre, 6 dies de festa, amb més de 600 activitats de música, dansa, arts escèniques i cultura popular. Enguany, el piromusical serà especial. A més de tancar els actes, també posarà punt final al tricentenari. El consistori vol que la ciutadania gaudeixi de les seves festes i que es mostrin els millors valors de la ciutat. La Mercè 2014 serà un compendi de tot allò que ens caracteritza com a ciutat i ens projecta amb força a nivell internacional. Estocolm serà la ciutat convidada de la Mercè 2014. Els millors artistes suecs es podran veure durant les festes. Serà, però, un viatge d'anada i tornada. Aquest agost, Barcelona serà la ciutat convidada a Estocolm Culture Festival, on participaran més de 20 artistes catalans.